Núria González. Avui ha estat aquesta xerrada que m'ha semblat força interessant. Voldria que molta gent hi estigués i s'enterés, perquè són coses que realment desconeixem i fem servir moltes xarxes socials i no les tenim en compte. Jo la meva feina última que he fet ha sigut dinamitzadora i coordinadora d'un espai virtual de professors interns de la Generalitat de Catalunya. Treballava a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Aleshores, sempre tot el que sigui en relació a internet i a la web 2.0 estic molt interessada i sóc una activista de ple. Soy Luca Sino, llevo adelante el programa de Radio Marisa Tenía aquí en Radio Reyes y una entidad que se llama Por Derecho Propio. Me parece que el tema de venir a estas charlas siempre nos mantiene actualizadas, conocemos otras mujeres y lo que se recomendaría es que las hiciéramos con jóvenes, porque los jóvenes usan muchísimo estas redes sociales y no sé si tienen tan claras las buenas prácticas que nos han recomendado la. En xarxa, aquí a Cubelles, sabeu que és un projecte comarcal, han vingut dones interessades i també per la part particular de cadascuna de nosaltres ens han fet una mica de lo que és les xarxes i el bon comportament.